passa? Tot bé? Sí, sí. Tot bé, Eric? Segueixo, eh? És que aquí és difícil, eh? Arrencar. Thank you.
Hi ha dos rius. Què, Eric? Ja vinc. Estic bastant. Papa, veus, eh? Lo aixeques tu, Marc, i que passi primer l'Eric. Espera, espera, he d'aguantar la bici. Ja ho aguanto jo. Ja està. No, inclina la bici, inclina més la bici. Molt bé. Passes tu. No, jo ja la puc aixecar, no hi ha problema. Treu la bici. Jo la passo per sobre. Ja està. Gravant.
No, no baixes.